A la comarca dels Ports sempre s'ha dit que a l'entrada de cada mas ha d'haver un saüquer, un arbre molt volgut pels masovers per les seues propietats i també pel seu sabor. I just ara arribem en el seu moment de màxima esplendor, el moment de la seva floració. Rafa, com estàs? Sí, hola, Joan, molt bé. Avui m'has citat a un dels raconers que a mi més m'agrada del poble. Home, claro, estem a casa, estem al barri. Així al barri de Sant Francesc, un jardí que té molta història, no? Este és un dels jardins dels horts documentats més antics entre muralles de Morella. Ara és el jardí dels poetes i, de fet, tenim un dels arbres que avui venim buscant, el saüquer, que el tenim així, i de fet, Rafa, és molt jove, no? Ah, sí, és jove, però n'hi ha que dir que la planta també ha estat podada. Aquesta planta està inserida dins de lo que és un jardí, entonces s'ha intentat també contindre-la. Primer de tot, n'hi ha que entendre que aquesta és una planta arbòrea, o sigui, té un fust lenyós, encara que molt blanet, i la fusta per dins és hueca, té com una mèdula que és hueca. En el cas del Sambucus nigra, o sigui, del saüquer autèntic, tenim 5 foliolos, que poden ser 5 o 7 en algun cas. De fet, la flor és molt peculiar i també és molt delicada, aquesta flor. És molt delicada, dura molt poc temps, com podem veure, és un corimbo, o sigui, vol dir, és com un paraigües, on pràcticament està format de minúscules floretes actinomorfes, que vol dir que són totes simètriques, on podem apreciar els estambres. Rafa, jo este matí he fet un buquet de col·lecta, ja de flor de saüc, tu també. Sí, però, en fi, aquesta te la pots portar, que està molt... Me l'emporto perquè m'anirà molt bé, perquè em vaig ara a veure a Anna, que segur que em va contar encara més coses interessants d'esta planta. Vinga, Rafa. Segur, un plaer. Gràcies, a la pròxima. Buenas, Ana, ¿cómo estás? Hola, molt bé. Bueno, te porto així flor de saüc, que pareix que així al nord és una flor molt nostra. Sí, pràcticament a tots els masos de la comarca trobaràs un saüquer bastant vell a la porta per les grans propietats que tenia. En l'economia de subsistència era un remei bàsic. Parlant de propietats, quines són aquestes propietats tan bones que els masovers ja utilitzaven fa temps per així? La principal propietat del saüc és per als refredats, grips i qualsevol petita febre que puguem tenir. Se redueix moltíssim i a més està provat científicament. La farmacopèdia diu que les baies de saüc tenen altes propietats per els productes que tenen, també tenen algun producte tòxic. Entonces, per a l'ús normal, o sigui, anar jo a collir baies de saüc i elaborar-me-les no és recomanable perquè no sabem aquesta part tòxica com eliminar-la totalment i llavors sí que buscaríem un producte ja adquirit des d'un laboratori. I en la flor no tindrien cap tipus de problema, no? Per a ús propi és la flor de saüc. Collim flor de saüc i la podem secar i bullir sense cap problema. Anna, passem a taula perquè són molts els usos que podem donar-li a aquesta flor. Se pot utilitzar en cuina. Actualment s'estan posant molt de moda els refrescos de saüc. Una maceració en aigua i després col·le i ja està. El que passa que fresca dure, quan la talles, dure no res, comences a pansir-se. Entonces l'important és escampar-la bé per a que se produïsca un bon procés de secat, que de la flor encara una mica compacta perquè no se desgrane i la puguem utilitzar després durant tot l'any. Però la gran tradició és en infusió. Hem posat aigua calenta, hem posat flor que la hem deixat en repòs. Anna, per a nosaltres això és molt habitual, molt de casa. Potser avui algú ha descobert una flor nova, la flor de saüc, i és un món ben interessant este. Doncs anem a provar-la. Vinga.